Bon dia. Comencem la setmana amb presència de núvols baixos, amb pocs canvis respecte a l'horatge dels últims dies, podríem dir que de les últimes setmanes, això sí, de cara a demà, després demà, tenim algun xicotet canvi, però canvis que vindrà de la mà del vent de ponent, i això sabem que és sinònim de poca pluja i fins i tot de temperatures altes. Per tant, no podem parlar ni de precipitacions generals ni de baixada de temperatures. En les últimes hores, la notícia meteorològica ha sigut l'huracà Ofèlia. Mai un huracà havia arribat tan a l'est de l'Atlàntic. Ahir a les 4 de la vesprada el teníem molt a prop de les costes de Galícia, de les costes de Portugal. Ara bé, tenim un anticicló que abraça tot el centre del continent europeu, tota la península ibèrica, i bloqueja el pas de l'huracà cap a nosaltres, cap a la península ibèrica. El seu recorregut és cap al nord. De fet, este matí, al voltant de les 6 del matí, es trobava al sud-oest d'Irlanda, té tendència a desplaçar-se en esta direcció, com veurem en el següent mapa. Quan es desplaça en aquesta direcció cap al nord, troba temperatures més baixes, un ambient més fresquet, tant a nivells baixos i mitjos de la troposfera com la temperatura de l'aigua del mar. I això fa que l'huracà vagi perdent energia, vagi perdent intensitat i acabi transformant-se. Així el tenim, este matí estava previst que a les 8 del matí tocarà el sud-oest d'Irlanda, després es desplaçarà cap a Escòcia i demà a les 8 del matí ja estarà al nord de l'Atlàntic, molt lluny de nosaltres, molt lluny també de les illes britàniques. Avui hem començat el dia amb presència de núvols baixos, núvols d'estancament, en alguna zona de les comarques més centrals de València, fins i tot han arribat a donar alguna goteta, precipitacions totalment inapreciables, i a Galícia, Astúries, també han tingut presència de núvols, algun plugim de caràcter dèbil, però faria falta molta més humitat, molta més pluja, per tal de tractar de lluitar contra els incendis forestals que afecten Galícia, que afecten també Astúries i que estan convertint-se en un drama mediambiental a tot el nord-oest de la península. Pel que fa a les temperatures, tampoc han patit massa canvis. Les temperatures més baixes, al voltant dels 8 graus que hem tingut al racó d'Ademur, a bona part de les comarques interiors de València, de Castelló, d'Alacant, temperatures mínimes han quedat entre 10, 12, 14 graus, les comarques més centrals entre 15 i 16, i en punts de la costa les temperatures mínimes no han baixat en tota la nit des de 17, 18 o de 9 graus. Així a la Safor hem tingut presència d'aixos núvols baixos, núvols d'estancament, que van trencant-se conforme avança la jornada. Temperatures mínimes, les més altes al voltant dels 19 graus, però també hem tingut temperatures que han baixat fins als 17 graus en punts del sud, les zones més pròximes del sud de la comarca, les més pròximes al litoral, i en punts de l'interior temperatures entre els 15 i 16 graus, les més fresquetes. Demà podem notar algun canvi a l'última hora, però no serà fins dimecres, quan s'imposi el ponent, tinguem més núvols i fins i tot alguna precipitació de caràcter molt dèbil. Els amants de fer fotos, professionals, aficionats i estudiants de fotografia i els que busquen un bon regal. Fotopro és molt més. És el consell professional i la garantia de servici. Fotopro. Tot en fotografia. Carrer Castelló número 2, València. www.fotopro.es. Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia. Una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Hay situaciones en la vida que son muy delicadas. Poner fin a las humedades es una de ellas. Experiencia, profesionalidad y un método definitivo con hasta 30 años de garantía nos avalan. Nuestro objetivo, tu tranquilidad. Murprotec, solicita tu diagnóstico gratuito. La situació meteorològica sembla que vol canviar de cara als pròxims dies, una situació meteorològica que no obstant no portarà precipitacions, almenys importants, a la Comunitat Valenciana ni a la Safor. En l'esquema de la situació meteorològica veiem com l'huracà que ha fet el següent recorregut, demà ja el trobarem al nord de les illes britàniques, convertit en una depressió, d'anar per casa, una depressió normal i corrent, però deixa obert el pas a que altres borrasques entren per Galícia, entren pel nord de la península, portant aquestes franges de núvols que demà una d'elles podrà tocar
ya molt desgastat l'interior de la Comunitat Valenciana i fins i tot deixar algun ruixat de caràcter dèbil. I les temperatures, per fi són notícia, comencen a baixar, no és una baixada molt marcada ni molt important. Així tenim com els colors grocs comencen a despenjar-se des de l'Atlàntic, acompanyant aquestes borrasques, però encara trobem colors taronja afectant el centre i sobretot l'est de la península, on les temperatures tardaran un poc més a baixar. Amb aquestes condicions, demà les pluges, la baixada de temperatures seran molt ben rebudes a la meitat occidental de la península i sobretot al nord, on les temperatures quedaran al voltant dels 20 graus a la Corunya, encara elevada, 26 a Bilbao, 22 graus en temperatura màxima a Madrid, al voltant de 27 a Sevilla, res a veure amb aquests 34-35 graus de la setmana passada, i així, a la Comunitat Valenciana, demà encara començarem el dia amb vents fluixos de xaloc d'origen marítim que acumularan núvols baixos en zones de litoral, aniran trencant-se al llarg del matí, ambient boirós en punts de l'interior i de vesprada, i sobretot a poqueta nit ja notarem alguns canvis. A la meitat sud de la comunitat començarà a bufar el vent de lleveig, el vent de ponent, i la matinada de demà, després demà, fins i tot podrien tindre precipitacions de distribució molt regular, serà el que tindrem pràcticament fins divendres, amb aquests flors de núvols que arribaran des del ponent. Demà les temperatures encara no patiran massa canvis, al litoral, al centre, temperatures entre els 24 i els 26 graus, al voltant de 20-21 graus en les zones de més al nord, en punts de l'interior, però en conjunt temperatures que no patiran canvis fins més endavant. Així a la Safor, demà no notarem aquest vent de ponent fins a última hora del dia, bufarà de xaloc o de llevant fluix, les temperatures no patiran massa canvis, ni les mínimes ni les màximes. Ara bé, a partir de dimecres s'imposarà el vent de ponent. Es deixarà sentir dimecres, especialment en la meitat sud de la comunitat. Així a la Safor ho notarem a partir de mig matí, de mig dia, podem tindre temperatures dimecres més baixes, especialment al nord i per l'interior, i sense massa canvis a la costa, amb algun ruixat tant a l'interior de Castelló de València com a les muntanyes del sud de València i del nord d'Alacant. Dijous començarem la setmana amb vent de ponent una miqueta més fort, amb ratxes moderades al centre del dia. Fins a migdia podem tindre pas de núvols, alguns ruixats de caràcter dèbil i ja de cara a la vesprada escamparan els núvols i divendres sembla que tindrem més sol i temperatures més altes junt a la costa, fruit d'aquest vent de ponent que anirà bufant de forma persistent pràcticament durant tot el dia.